Sàhara, 45 anys d'abandó, ja n'hi ha prou. No als acords tripartits de Madrid, anul·lació ja. Tots i totes som Gdeim-Izik. Llibertat, presos polítics saharauis ja. Espanya va abandonar i va vendre el Sàhara Occidental, sense concloure el procés de descolonització que s'havia iniciat i sense respectar el seu dret a l'autodeterminació com van tenir la resta dels pobles del continent africà. Va recórrer per a fer-ho a l'il·legal acord tripartit de Madrid, venent i traicionant totes les promeses fetes al poble saharaui. No obstant això, després de 45 anys des de la seva signatura, la responsabilitat espanyola persisteix en l'actual situació, conforme al dret internacional. No es pot oblidar que aquests acords són nuls de ple dret, ja que legalment no cap la possibilitat de cedir de forma unilateral la sobirania d'un territori pendent de descolonitzar. Per tant, l'estat espanyol segueix sent la potència responsable de jure del territori segons les Nacions Unides. En definitiva, és també l'hora del canvi en la postura de l'estat espanyol amb respecte al Sàhara Occidental per a dissenyar de forma ferma i decidida una política valenta i digna per a la descolonització d'aquest territori i l'autodeterminació del seu poble i el respecte als seus drets humans. Espanya deu assumir un paper més actiu en la recerca d'una solució urgent, justa i definitiva, mitjançant l'aplicació del Plan de Arreglo de l'ONU i l'Organització de la Unitat Africana per a la celebració d'un referèndum d'autodeterminació per al poble del Sàhara Occidental, tal i com recullen i reiteren totes les resolucions de Nacions Unides. La única cosa que es demana és una política que permeta a l'estat espanyol reparar el mal causat amb l'abandó del territori i el seu poble. La neutralitat no existeix a l'hora d'aplicar el dret internacional. Qui no dona suport al seu compliment està donant-lo a la seva violació. Com deia Desmond Tutu, si eres neutral en situacions d'injustícia, has triat el costat de l'opressor. Igualment expressem la nostra solidaritat amb tots els presos polítics sarauis empresonats al Marroc i de manera molt particular amb els de Gdeim-Izik quan s'acaben de complir 10 anys de la injusta sentència contra ells, així com demanem al govern espanyol exigir al Marroc l'immediat alliberament de tots ells i el respecte als drets humans de la població sarauí als territoris ocupats del Sàhara Occidental. Volem denunciar la bretxa il·legal del Guerguerat, utilitzada per la potència ocupat marroquina per el saqueig de recursos naturals al Sàhara Occidental, així com expressar la nostra solidaritat i suport a tota la població civil saharaui que es troba manifestant-se en la zona de forma pacífica i davant aquest pas il·legal, malgrat la violència de tot tipus utilitzada per el Marroc. Des de l'Horta Nord fins al gran desert del Sàhara.